nens a l'escola? Veniu, que obrirem unes quantes portes. Hola, nens i nenes, jo soc l'Eric Ortega i m'agrada tocar el violí. Si a tu també t'agrada la música i vols aprendre a tocar un instrument, vine a l'Escola Municipal de Música de Granollers. T'ho passaràs genial. Us dedico aquesta cançó. Es diu Contradansa. Espero que s'agradi. Ens veiem aviat. Escola Municipal de Música de Granollers. Només hi faltes tu.